Qui té més paciència amb l'altre? Un, dos, tres. Paula. Judit. Ah! Hola a totes. Benvingudes a Dentro. Hola, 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 hola a totes. Benvingudes a Dentro. Capítol especial. Deixem la festa pijama i ens instal·lem a la fàbrica Estrella d'Am per parlar de pressió estètica a l'audiovisual i la publicitat. O sigui, que amunt els cors perquè el tema és curtet. Sí, estem... Wow. Hola, què tal? Bona tarda a tothom. Estem contentes d'estar aquí avui en aquesta jornada de podcast per combatre la pressió estètica. Aquestes jornades busquen donar resposta política a la violència que totes ens produeixen els cànons estètics i que perpetuen els estereotips i normativismes que ens oprimeixen cada dia. Tot i això, com que això ja moltes de vosaltres ho sabreu perquè hi ha hagut com 20 podcasts més dient pressió estètica tot el dia. D'això va, no? La jornada d'avui. Considerem que aquí queda el tema. Sí. I presentem a les nostres dues convidades. Som-hi. Que tenim molta cosa a dir. Tenim moltes coses a dir. Tenim 40 minuts i 30.000 preguntes. Exacte, anem a tope. A veure, la nostra primera convidada d'avui és presentadora de televisió i també la top model catalana per excel·lència. Fort, això. Fins fa poc, l'única espanyola en aparèixer a la portada de Vogue USA. Però... ara s'ha de dir que s'ha de sumar a la llista de la Rosalía. És impossible un episodi sense esmentar-la, no pot ser. Ho seguirem intentant. La nostra primera convidada ha desfilat per Armani, Carolina Herrera, Dolce & Gabbana, Valentino, Loewe, ha presentat programes com Supermodelo, va ser la imatge de les Olimpiades de Barcelona 92 i és una icona de la moda i de l'Star System català. Judit Mascó porta tota la vida a l'ull públic, sent el seu aspecte una de les coses que primer es comenta d'ella. Hola, Judit, com estàs? Molt bé. Moltes gràcies. Està bé recordar tot el que has fet a la vida, no? Com el currículum... Tota una vida. La nostra segona convidada és la Paula Vicente. És d'aquelles convidades que és difícil de, diguem-ne, descriure perquè fa moltes coses, té moltes facetes, però clar, també és molt jove i tens molt camí per recórrer, així que tu preveu tot. Així a consell de mare, vale? Boomer. Tu preveu tot, filla meva. Bé, ara mateix està estudiant Humanitats, es dedica a ser actriu, però és que a vegades també canta, podríem dir-ne, no? Sí que canto. També cantes. Una cançó només. Cantes una estona. Les seves amigues m'han dit que us digui que serà la millor actriu de comèdia de la seva generació. O sigui, aquí teniu el futur. Val? Apunten en sus libretes. Pagareu molts diners per haver-la de veure, per tant, aprofiteu avui. I haig de dir que tenen raó, perquè quan vaig anar a veure Derecho a Pataleta, a la sala Beckett, on ella és una de les tres espies de veritat, vaig sortir enamorada de la Paula. O sigui, li deia a tothom quin descobriment, m'he pixat de riure amb la Paula. Corroboro que és cert que ho va dir, eh? Sí, no està fent la pilota. És veritat. O sigui que molt contentes de tenir-les a les dues, a banda d'aquesta mena espècie de Wikipedia ràpida. Totes vosaltres sabreu que per nosaltres el més important és que són mare i filla, segurament per vosaltres també, sí. Així que hem vingut aquí una mica a desgranar aquest tema. Primer de tot, voldríem saber com és la vostra relació mare i filla, com la descriuríeu, com la definiríeu? Així per trencar el gel, una pregunta com senzilleta, de fàcil resposta. Què tal esteu? Filla, mare, va, comences tu. Hòstia, una relació normal i corrent, jo crec, sí. És que, de fet, ara que definíeu com la part més professional de ma mare, jo no la tinc gens en compte mai. Potser ni ho sap. No, segurament no sé totes aquestes marques, no. Llavors és com que crec que és com la meva mare i punt, vull dir, com tenim converses normalíssimes d'estic venint a dinar o no sé, no? Tenim una relació que s'ha anat transformant, jo crec, com és inevitable. També som una família nombrosa i crec que entre tots com anem fotent cullerada a tot, llavors les relacions es modifiquen inevitablement i... una relació molt guai, jo, sí, no sé, m'agrada. També era haver-li de dir a la cara, no, mira, exacte, mama, això clar, clar, no ve, estem parlant una mica complicat, no, la veritat. Bé, clar. Tu, Judit, com la definiries? Jo crec que el que diu la Paula és veritat, al final és una relació de mare i filla, filla i mare, amb totes les coses que vol dir, no? Bones, dolentes, en general bones, vull dir, tenim una bona relació, parlem de moltes coses, que no sé si a totes les cases passa, això és bo. Però també és veritat, Paula, que potser no te n'adones. No te n'adones de moltes coses, perquè... No ho dic com un retret, ho dic perquè ho té tan integrat i així com tampoc he volgut ser graciosa i és veritat que aquests rècords que heu dit vosaltres, no, marques, és molt probable que ella hi hagi algun d'aquests que ni ho sàpiga, perquè el meu altell, el meu despatx, està ple de caixes amb tot l'arxiu de tota la meva vida allà professional i mai han mostrat interès en veure-ho. I no ho dic tampoc com un retret, ho dic perquè crec que al final he entès, al principi sí que potser home, hi havia moments que deien, ningú preguntarà, ningú voldrà. Jo dic, potser elles mai ho preguntaran i ho demanaran. I potser seran els nets o les netes, potser arribarà un moment. No perdis l'esperança, Judit. Però què vull dir amb això? I què vull dir amb això, que és molt important? I és que
la importància d'una relació mare i filla és la que és. Però també s'ha de dir que elles sí han viscut des de petites la pressió, no estètica, però la pressió de tenir una mare coneguda. Vulguis o no, ho porten molt integrat en l'ADN. Igual ni se n'adonen, però des de petites han sentit a dir és la mare de la Judit Mascó, tu ho has dit, té el morbo de mare i filla. Uh-huh. O sigui que sí que hi ha una diferència aquí que es percep i que hi és, no? Com l'has viscut tu, aquesta pressió? Jo anava a dir que potser per això també no hem volgut veure tot això que tens a dalt guardat. I que sí que cada cop, amb les meves germanes que estan aquí, algunes, estem mostrant més interès, inclús com... ara, hi ha algú com ara, estètic. Ara. Hi ha algú com i estètic després d'aquest programa, ens aquesta nit fareu família. Sí, aquesta nit ho mirarem família, tot. Aquesta nit. No, però com, sí que jo crec que cada cop ens anem destapant més d'això, que abans potser ens relacionaven de petites, rotllo, amb la meva mare només, i és com, bueno, sí, doncs jo també sóc una nena que fa altres coses, i també tinc un pare, i també, no sé, com... També existeixo jo com a Paula, clar, més enllà de ser no, soc, la filla de... Sí, soc la filla de, perquè és evident, no puc negar-ho, però com, crec que hem renegat molt a tot això justament per aquesta pressió, vull dir, com no és en vano. Mm-hmm. Clar, o sigui, a totes les cases cuecenaves, no? Abans, quan el guió fèiem el guió, pensàvem, ostres, doncs a casa meva és aquest el tema. A casa meva qui treu el gust. Sí, o sigui, el tema... Parlant a casa meva també, eh? Saps com, quin és el... Us volíem preguntar quin és el tema al que de sota et xoqueu. Per exemple, jo, meus pares són super d'esquerra, super progres, tal, però jo quan de sota em poso en la tessitura d'allisonar-los de no, és que això ha canviat, és que això es diu així, el patriarcat, tal. El tema dels pronoms... És un tema de... Ells volen entendre i volen tal, però quan els dic no, no ho has dit bé. El fet que jo els digui que no han fet bé alguna cosa, hi ha com un moment de tensió. En el vostre cas, quin és el tema al que xoqueu de sobte? Com dir, en aquest tema sempre és un motiu de discòrdia. Saps? Del mític dinar que sempre acabes com... Surt aquest tema i és inevitable com entrar en un debat. N'hi ha molts. Però si ens anem centrant en el que hem vingut avui... És que n'hi ha tants... Bona clar, comunicadora, eh? Es nota no, que presentadora. Estic pillada. No marxeu de la línia editorial d'avui, nois. Però si, no. pot ser un dels temes és que un, s'ha tocat per, més. Per això dic centrem-nos, perquè és un. I també és veritat que hem anat passant diferents fases, i ara parlo per mi, he anat passant per diferents fases, i aquest n'era un d'important. Jo, per la meva professió, des dels 17 anys que ja vaig marxar a l'estranger i vaig començar a ser autònoma i a guanyar-me la vida per mi mateixa amb aquesta feina que és fer de model o ser model, heu d'entendre que fins al dia d'avui, o sigui que pràcticament no conec una altra cosa, fins al dia d'avui he viscut i he format part en un món on la bellesa i l'estètica ho era tot. I la perfecció, que fins que no descobreixes que la perfecció no existeix, estàs pillada, perquè com que no existeix, tu sempre vols ser tot allò que la del costat té i tu no tens. O sigui, tu mai ets feliç. Jo sempre dic que les etapes de la meva vida on més insegura vaig ser és precisament quan era molt joveneta i començava a ser model o a fer de model. I ara quan em veig penso, hosti, però és que mira que era guapa i que era mona i que quina menjada de coco, mai estava contenta pel que tenia, mai em veia i no m'agradava. I sobretot que veia les demés sempre millor que jo, no? Les demés que més podia ser Naomi Campbell. Clar, bueno, però elles també. Ara això bueno, també us semblarà molt morbo. Sí. Aprofitem i us ho explico. Però és que parlant amb aquestes companyes d'aquest nivell... És que no vull saber les... Que Naomi Campbell... I no vull saber les companyes. Conegut, eh? També em deia a mi que quin tipus tens i que estupenda que ets, i jo li deia, jolín, tia, però tu sí que tens, imagina que les converses. Això la Naomi Campbell t'ho deia tu, eh? Clar, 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 o sigui... Em sembla fort com... És jo... Bueno, és molt surrealista i és molt malaltís. Ja, yeah, ja. Yeah. Què vull dir, perquè potser vaig molt d'un lloc a l'altre, és... Tot ens interessa, n'he Judit. Han canviat tant les coses, mm-hmm, per sort... que aquestes converses ja no les tindríem. Estic parlant de principis dels anys 90. Han canviat tant les coses com que jo vaig pertànyer en un món de perfecció, d'estètica, de bellesa, on jo no me n'adonava, ni jo ni ningú, del que estàvem fent i on formàvem part. Jo era la noia rossa de cabell llarg que em recolzava al costat d'un cotxe perquè es venguessin més cotxes. Jo encantada que m'agafessin, de fer aquelles fotos, de sortir guapa, sexy, i que es venguessin molts cotxes. Jo no era conscient de res més. És ara que han canviat les coses, i fa molt poc que han canviat, però han canviat molt, per sort. I aquí, si tornem a enllaçar amb el tema generacional i la filla i tot això que estem tocant, és on realment me n'adono que les converses, jo...
he de fer un no doble, triple esforç per treure'm tota aquesta merda de tants anys de la que jo he format part. I no la menyspreu, perquè eren unes altres èpoques, o sigui, no és una cosa meva, però que ha canviat. Jo ara en sóc conscient de que jo no li puc dir certes coses amb ella. Clar, i com es fa, o sigui, com et treus, exacte, la supermodel de casa? Com arribes a casa on dius, posa l'esquena recta? O sigui, com s'educa des de la distància? L'esquena recta és una. O sigui, posa't bé. És que m'ho imagino. La roba, el... em poso això, a sobre m'ho pregunten, i penso, hosti, pues no et queda bé. Però clar, jo no li puc dir. Però jo sé que no li queda bé. Però com vol dir que jo sé? Segons els paràmetres que m'han educat, que jo he viscut, on jo he estat... Clar, jo busco els equilibris, l'estètica, la que jo he estat acostumada, i potser ara està de moda que una noia faci el que li doni la gana i que com més contrastos porti... Avui la Paula, ara no portes la jaqueta, però te l'has deixat allà. Farem una anàlisi. Porta topos i em diu, em queda bé aquesta jaqueta? Clar, és l'antítesis, no? Pel material, pel estampat, i jo he pensat, doncs no, però bueno, però jo li he dit sí, perquè he pensat, si ella és així, li agrada... Però clar, a mi em costa, clar, que la teva, Paula, aquí la tens teva... un micro, pots reaccionar, sí, tot això? Sí, jo reacciono a tot. Vinga. Avui no et deixaran sense sopar. Pots reaccionar. Passa amb l'aigua. No, que clar, no és que estigui de moda. No sé com ho has dit, que... Llavors vaig i li dic, bueno, és veritat que està de moda els contrastos, no? O sigui, li he dit, ja entenc que està de moda el barrejar textures o el barrejar estampats. No? Com dir que no m'agrada finament, diguem-ne. Clar, però ja no és algo de gustos, sinó d'aquella... té molt clar el que queda bé o el que afavoreix a un cos i el que no per com ha crescut i com s'ha format i tot, i jo ho entenc. Però, clar, jo que no em dedico gens a això i visc en un altre moment vital i tot, i tinc un altre context, unes altres amigues, i no sé, jo amb 17 anys no estava fent cap passarel·la, saps? Com estava a l'institut i ja està. Sí que... Ara m'he liat, no sé què estava dient, però sí que sento que tot el que a mi m'agradi i em faci estar còmode en un entorn em quedarà bé. O sigui, com, no és que estigui de moda això, és que si jo estic com tranquil·la amb això, pues ja està. O sigui, com... Bueno, segurament tens la moda és un lloc com molt més identitari, d'expressar-te, sí. Com et sents, és com, pues em sento així, així és com vaig, així és sí. Com soc. I com em relacionat amb algú com més de, jo almenys, comoditat. O sigui, com, si amb això m'he de sentir còmode, endavant, com... M'és igual si projecto una cosa o una altra, però jo estaré còmode i sé que podré habitar en aquest espai tranquil·lament. Clar, clar. Heu mirat Autodefensa juntes? No, la per sèrie? Separat. Per separat. I tu vas anar a veure... Perquè la Paula sortia Autodefensa, perquè no ho sàpiga. I tu vas mirar Dret a Pataleta, vas anar a veure Derecho a Pataleta. Sí, I evidentment, no? Evidentment. Set, vuit vegades. I quan veus això, què penses? M'encanta. T'encanta. És que també m'encanta de veritat, eh? O sigui, el que passa que per mi és una lluita interna. Clar. I per mi és un descans, que m'encanti, ara. Però, en el fons, jo no deixo de ser la Judit que sempre he sigut. Clar, però m'encanta disfrutar de l'estètica de Derecho a Pataleta. M'encanta veure les felices embotides amb aquells colors llampants i amb aquelles malles, amb una que acabava de parir. I penses, i movent-se lliurement per l'escenari sense cap tipus de complexa, perquè jo també m'he mogut sempre pels escenaris, però sempre, fins i tot asseguda aquí de seguida, vigilo, no?, que tot quedi bé. O sigui, és que ho porto innata. I llavors m'agrada veure la llibertat de no tenir en compte tantes coses que condicionen. Són molt diferents en aquest aspecte, no només generacionalment, sinó per les feines. Clar. Sí, ets la primera top model que portem al programa. Top model, és top que model, impacta, és que la paraula. És molt bèstia, és molt bèstia. Sovint es considera la moda, el món de la moda, com un món molt frívol, molt superficial. Tu des d'on el defenses? Com el defenses a la gent que el critica? No em cal defensar-lo. Jo crec que totes les feines, també la nostra, depèn de les persones que hi ha darrere. I hi ha grans persones. Jo tinc bones amigues i bons companys, gent molt maca dins el món de la moda. El que passa que el món de la moda ven, o el que arriba més al públic, és precisament la part més superficial i més cridanera, no? La de la faràndula, no? Aquell trosset de passarel·la, però no deixa de ser un negoci on es gestiona molts diners i molts llocs de treball i on s'alimenta moltes famílies. I, a més, aquí hem estat un país pioner, precisament, amb el textil. O sigui, hi ha molta feina darrere, hi ha molta gent que treballa que no la coneixem i no la veiem, i tu veus a la model i la festa i la faràndula, no? Però de fet, el món de la moda també ha evolucionat molt des de que tu desfilaves. Ara és com... És un món molt més...
democràtic, per exemple, Savage Fenty de la Rihanna, amb cosos menys normatius, però també hi ha una cosa que tu vas viure a l'època de les top models en personalitat, on una passarel·la era un show, era un teatre, perquè anaves a veure a la Naomi Campbell, a la Cindy Crawford, a la Claudia Schiffer, i arrel de Prada, no, jo tinc entès que Prada, la marca, la directora creativa de Prada, va canviar una mica aquest paradigma, que és el Prada Effect, i va convertir les passarel·les en... Els models eren rèpliques, que eren com tots molt iguals, molt similars, perquè l'atenció anés directament com a les peces de roba. Perquè per veig vendre que has més... estudiat, Iñaki. Eh? Veig que has estudiat, Iñaki. He fet els deures. Ahir veig el que hi ha per tio, que he fet els deures. Sí, entre altres coses. Van passar moltes altres coses, però sí, va haver una saturació d'aquest accés de les top models i d'aquesta estètica, i es va passar a tot el contrari, perquè la moda ho fa. I és que és cíclica, i quan ja ha saturat el mercat, també per vendre més, consumisme a tope, busca tot el contrari. Llavors va arribar la moda grunge, que era l'estètica destroyer, no? Sí. O sigui, tot era tan femení, tan healthy, les models dormíem tantes hores i bevíem tanta aigua i treiem vídeos d'aeròbic i tot això. Que doncs fort, de repent apareix Kate Moss, i Kate Moss, baixeta, sortint de l'escola, andrògena, pràcticament andrògena, sí, molt poc femenina, en el sentit de que no sabia si era un noiet o una noieta, de lo jove que era. I sí, sí, entre altres coses, per això et deia, entra aquesta tendència radical en la qual, acabo de parlar de mi, acabem sí, ja sí, això, però... em trobo en que d'anar-me molt bé i de ser una top entre les tops, ara apareixo en els càstings internacionals i sento, és igual l'idioma que diguéssim, perquè jo ho escoltava, és massa guapa, és massa clàssicament guapa, diguéssim. Massa normativa, no? Em sembla fortíssim. O sigui, és massa guapa. I aleshores jo em vaig arribar a plantejar en algun moment. Bueno, i ho vaig fer. Hosti, potser que em pinti la ratlla de l'ull negre sota, una mica així com, saps? Una mica no riguis tant, que ets molt comercial, desfila una mica més despenjada en lloc de tant... Sí, fent veure que eres més lletja, mare meva. O sigui, que difícil. No, bueno, però imagineu-se-la, això també és un bon exemple de la pressió estètica. És un món que recomanaries a les teves filles, el món de la moda? No l'he recomanat mai, però tampoc he recomanat cap altre món. És a dir, sempre us he, en aquest sentit sí que us he, crec que us he empoderat que féssiu allò que us agradés i que us fes feliç. És més, quan alguna d'elles puntualment ha fet alguna cosa, no ha acabat bé, no han estat a gust. Per tant, t'ha d'agradar molt, a mi m'ha agradat molt. Jo, encara que parli així... L'has gaudit. A mi m'agrada molt la meva feina i continua agradant-me molt. El que és la meva feina, vull dir, ho porto dins. Paula, tu no has triat el mateix camí, ara ets actiu, després, o sigui, igualment és un sector on la imatge és important, no ho és tot, però la imatge és important. Després d'haver viscut aquesta experiència, viure amb la teva pròpia pell a casa teva, com vius la relació amb el teu cos, amb el que exposes, amb l'ideal de bellesa, amb tota aquesta pressió a les xarxes socials o com ho has d'incorporar dins de la teva professió? O sigui, jo soc conscient que pel món de la interpretació és també al final la imatge que dones és el teu físic i la teva estètica. Però, o sigui, en soc conscient ara parlant, però quan actuo no vull ser-ho conscient. Llavors, com... I no ho soc, de fet, i crec que per això puc actuar bé o fer allò que estic fent a fondo, perquè si ho tingués en compte, és el que dèiem abans, si tornes loco buscant el perfil mono o... Llavors, és com que, evidentment, no et negaré que m'agrada estar guapa i com avui he pensat em posaré això o tal. Estàs molt guapa, Paula. Estic guapa. Però com no és algo que crec que hagi de tenir en compte ni vull tenir en compte mai si em dedico a això, perquè crec que clarament em restaria molt a la feina, al procés i al resultat. O sigui, com, i de fet, crec que pel que deia mi mare, com que mai ens ho ha inculcat a casa gens, de fet totes fem coses molt diferents i quan algun cop hem fet alguna cosa de moda hem acabat com una mica cremades. Sí, com de que no és el nostre i que també molta gent del sector de la moda, no tothom, però molta gent ja també se t'adreça a tu com qui ets, la filla de... I llavors hi ha alguna cosa com d'haver d'estar a l'alçada d'algú, bueno, de... Comparatiu, també. Sí, comparatiu. I llavors és com, ui, no. O sigui, jo aquí no m'hi trobaràs perquè no... Jo no estic còmode 100% amb això, llavors...
sí que algun cop he fet alguna cosa de publi i tal, però sincerament ho he fet pels diners o perquè el projecte em molava molt, però no perquè a mi m'encanti estar davant d'una càmera. Em sembla com... molt sa per part teva, sí, la veritat. Sí. Sí que és veritat que aquesta cosa de que tu siguis capaç d'apartar o no donar-li tanta importància a la imatge, tot i que hi tingui un pes, avui en dia diguem-ne que es parla molt de mirades, no? La mirada externa, la mirada masculina, la nostra pròpia mirada. Vosaltres sou de dues generacions diferents. Des d'on us mireu? Heu après a mirar-vos des de la vostra mirada, des de la mirada externa, la mirada masculina, cada una, eh? A veure, jo crec que he estat, estic i estaré en la constant lluita d'haver de viure amb la mirada masculina meva. O sigui, com jo tinc aquesta mirada masculina mentre estic sola a casa, no sé, quan m'ajupo, vull estar mona ajupint-me. O sigui, no mona, però entén-me com... Sí, sí, hi ha sí, algú sí, sí, d'haver d'estar sostenint algú com amunt sempre, no? Com de... És així. Sí, sí, culet com enfora, les tetes com tal... O sigui, hi ha algú com de que quedi tot com ben posat i això clarament... Jo, com a dona en aquest món, si hagués vingut i no m'hagués trobat amb els homes, com si haguéssim, no tindria segurament aquesta mirada. Llavors jo soc superconscient de que tinc una mirada masculina a dins, que és com un petit ogro que estem allà lluitant, suposo. Clar, jo tinc uns anys més que la Paula i crec que puc arribar a analitzar totes aquestes mirades. La meva mirada, aquestes alçades de la vida més autèntica, de... meva, la interna, és d'una manera. I està bé de tant en tant trobar-la perquè et deixa en pau, no? O sigui, pots estar en pau amb tu mateixa. Després hi ha la mirada de quan em miro, em miro a mi, però potser mirant-me al mirall o imaginant-me, i llavors, i què esperaran els demés? És la meva mirada del que jo penso que vosaltres pensareu de mi, per exemple, ara, no? I a més, vinc d'un món, i repeteixo, on precisament, com que l'estètica és el que veieu, si no em coneixeu, sé que és una petita lluita que jo he de traspassar. O sigui, jo tinc aquesta feina a fer, també. I després, en quant a la mirada de gènere, doncs imagineu-vos, jo la tinc integradíssima. Clar, clar. Des de molt joveneta he hagut de viure amb les mirades evidents pel carrer. Però quan dic joveneta, des de petita, inclús amb males experiències. Pel carrer, quan era jove i sortia amb la meva parella, amb el grup d'amics, amb una discoteca, doncs les mirades insistents dels homes, no? Sempre, per desgràcia, marcant una mica de distància, per tant ja no estàs relaxada, ja no ets tu 100%, no pots gaudir de les situacions i dels moments, no et pots deixar anar, i després encara li has de sumar la fama. A sobre tothom sabia qui era. Això ja és el colmo. Sí, sí, clar, clar. Per això jo m'he buscat sempre els meus raconets d'intimitat, que seran sempre els sagrats, amics de tota la vida, a casa meva a les festes, i allà em desmadro i soc la Judit de... La veritat. Que molta gent em diu... aquesta és la Judit que hauríem de conèixer, dic, ja, però soc incapaç de mostrar aquesta Judit, perquè normal. És molt de valents, mm-hmm. Perquè hi ha molta gent que pensa, que mira, que fa, que diu... Que... Ara us voldríem posar un vídeo que creiem que exemplifica molt bé molts dels debats que estem tenint avui en aquesta jornada, que té molt a veure també amb la bretxa generacional i amb el tema de la pressió estètica. És Barbie. És Barbie, és Barbie. Però posem-lo per i la comentem, perquè és molt guai. Hey, ladies! I'm only your favorite woman of all time... Barbie! Okay, Barbie, let's do this. You've been making women feel bad about themselves since you were invented. I think you have that the wrong way around. You represent everything wrong with our culture. Sexualized capitalism, unrealistic physical ideals. No, no, no. You're describing something stereotypical. Barbie is so much more than that. Look at yourself. Well, I am technically stereotypical Barbie. You set the feminist movement back 50 years. You destroy girls' innate sense of worth, and you are killing the planet with your glorification of rampant consumerism. No, I'm supposed to help you and make you happy and powerful. Oh, I am powerful. And until you showed up here and declared yourself Barbie, I hadn't thought about you in years, you fascist. L'heu vist? L'heu vist, la pel·lícula? Sí, la pel·li de Barbie. Sí, vam anar juntes. Vam anar juntes, bueno, llavors... Però tu ja havies anat. Tu no havies anat una vegada? Vam anar tots a casa. Sí, però tu no l'havies vist abans? No. La vam veure juntes per primera vegada. Ai, no me'n recordo. Els que esteu aquí l'heu vista, la peli? Sí? Clar, nosaltres, clar, veiem aquesta escena i pensàvem, comparacions són odioses, no? Però
Judith Mascó podria representar Barbie. Bueno, jo vaig ser Barbie durant molts anys, i tant. És que jo vaig ser Barbie, clar. Perquè clar, clar, és que... Ja no ho perquè vaig treballar molt als Estats Units i així... Bueno, no, ara així de... Així home, t'hi assembles no? Bastant, a la Margot Robbie. Clar, però vull dir... sí que t'assembles, si podries haver fet el càsting perfectament. I a més, jo va haver moments que vaig pensar... Hòstia, ara em tallaria el cabell, no? De fet, ho vaig fer en un moment donat. Ningú em va dir res, però els clients preguntaven se'l tornarà a deixar llarg, oi? És a dir, el meu producte era rosa, cabell llarg, i treballava moltíssim, feia moltes fotos de catàlegs. Jo era un prototip que venia bé, o sigui, que era un prototip molt americà, per això dic jo era Barbie en aquest sentit. Sí. I jo sóc les Bratz. És veritat. De totes maneres, en els últims anys, diguem-ne, que hem omplert les nostres estanteries i tauletes a nit de llibres, revistes, body neutral, body positive, activisme, en sabem molt bé la teoria, la pràctica regolinxi, algunes, almenys en el meu cas, tots els cossos són vàlids, hem creat nous referents, alternatives tradicionals, els cànons tradicionals de bellesa, etc. Tu has nascut en aquest context, diguem-ne, a la vegada has vist l'altra part a casa, són converses que heu tingut entre vosaltres, heu comentat aquests conceptes a casa sopant, en algun moment inclús... Ens hem encès en algun moment. A la teva mare, clar. Clar. Sí. Sí, sí. Jo, sí, realment molt, molt aquesta escena, la nostra relació. És molt la nostra relació. Amb el tema de pressió estètica, vull dir com... jo crec que jo molts cops com he jutjat això, però alhora... abans de sortir a festa un dia em poso superguapa i em trobo sent la Barbie, evidentment. Com, llavors crec que hi ha algú com de... que és impossible obviar que venim d'això i que ho tenim dins nostra aquesta generació, o bueno, almenys jo, és que parlar per una generació em sembla molt fort. Però com... jo, sí, és com que cada cop vaig abraçant més la idea de que sóc filla de Judith Mascó. Sí, com bàsicament això. Quan tu escoltes que la Paula diu això, hi ha algun moment que penses, en aquests moments d'encès, escolta, sou una mica hipòcrites també les noves generacions, això ho sabeu molt bé la teoria, però després mira com t'empolaines abans de sortir de festa. Això quan és exactament el teu monòleg de derecho a pataleta. Mira sí. Com s'ho sap. Ella sí que mira les coses que ho fas. Ho veurà 8 vegades. Clar, aquí està la contradicció. En el fons no és cap contradicció. Mentre siguem lliures i voluntàriament decidim fer el que ens doni la gana. Si et vols disfressar de Barbie, t'hi disfresses. O sigui, on està el problema? Bueno, ets lliure, però has de ser conscient que tu tens aquesta mirada superinterioritzada. Vull dir, com també em sembla molt tòxic el discurs de m'ho perdo tota la cara perquè ho decideixo jo. Sí, però ho estàs decidint per una cosa que t'ha vingut externa. Vull dir com, tu no vols... Bueno, potser sí, però vull dir com... Que també em sembla que estem en un moment una mica perillós, com estem dient que ha canviat molt tot i com parlant de les dues generacions, però també fa molta por les referents que tenen les ties de 15 anys amb totes aquestes influencers que... tenen una mica la mateixa cara. Saps què vull dir? Que ara que està superdemocratitzat, el preu és molt més barat, tothom s'ho pot fer. És més barat que anar al dentista. I això ho trobo molt guai. És més barat que anar al dentista, i és heavy. Canviar-se la cara és més barat que anar al dentista. Això em sembla bé, el tema és com que hem passat d'un número, en plan, hem passat de 12 a 92. O sigui, com de... No hi ha hagut una graduació de dir, hòstia, hem de fer tot un procés... No dic de coherència, perquè és que mai serem coherents en això, com la contradicció hi serà sempre, però com hi ha alguna cosa abans de fer segons quines coses, com almenys si tens una influència, jo trobo que has de ser conscient de per què ho estàs fent i com, evidentment, tu decideixes, però sota un context molt concret. Vull dir, com dubto que moltes coses que fem les fem superlliurement, saps? Com... Estem igual que la Barbie, una mica. Judith, i una pregunta. En el moment, tu vas viure també l'aparició de les xarxes socials. Portaves anys dedicant a ser model, des de van aparèixer les xarxes socials i es va integrar com a la teva feina. Tota aquesta neurosi de faig una portada i em retoquen el cos, es va traslladar a, ostres, penso aquesta foto, faig zoom aquí, això no m'agrada, m'ho retoco, com et va obsessionar també el fet de tenir xarxes, com retocar-te les fotos, aparèixer sempre perfecte. Doncs jo penso que té molt mèrit el que jo he viscut, perquè jo vinc d'una època on no hi havia Photoshop. Clar, o sigui, per mi, ara, doncs, que ho volen retocar, doncs molt bé, mentre se'm reconegui. El que vull dir és que jo vaig viure la pressió de que si m'aixecava amb un gra a la cara i feia una portada, sortia el gra a la portada. Això és el que us vull explicar, que això és impensable, no?, avui en dia. I llavors va haver un dia que vaig fer una portada per la revista Elle francesa i em van posar una pamela blau turquesa al cap.
I quan vaig anar al quiosc a comprar-me, perquè estava a París en aquell moment, ah, ja ha sortit, perquè en aquella època havies d'anar a comprar-te la revista al quiosc. I... Ningú te l'enviava per correu. No, perquè no, vull dir que no era digital, no? I de paper. I quan em vaig veure a la portada, vaig veure que els meus ulls eren del mateix color que la Pamela. I jo dic, hòstia, m'han fotut el mateix color d'ulls a conjunt amb la Pamela, ja perquè sigui una estètica. Era la primera vegada que jo vaig viure amb carn pròpia el Photoshop. O sigui, el que us vinc a explicar amb aquesta anècdota és que després, quan això ja es va integrar en el dia a dia fins a l'extrem de que ja ningú té la cara que té i que, bueno, és més, moltes vegades jo porto la roba d'un color i no, és que encara no arriba la peça del color corresponent, no et preocupis que ja t'ho retocarem. Tot es retoca, que estàs arrugat i l'estilista a vegades ni ho planxa perquè no et preocupis que es retoca, tot es retoca. Però jo vinc de l'època del no digital, o sigui que jo sí que era molt esclava de l'estètica perquè el que era, era, eh? No es podia canviar. No. No sé si això és bo o dolent. O sigui, el que jo he viscut després ha estat molt diferent. Clar, clar. A mi sí que, abans d'entrar a una petita green room que us farem, sí que se'm queda una pregunta que és que tinc ganes de parlar-la amb elles. Iñaki, que veig que m'estàs fent cara, hem d'acabar. Tenim 4 minuts, a veure si la podeu respondre breu, però sí que m'agradaria parlar-la amb vosaltres. Aquesta cosa de dedicar-se a l'estètica, moltes vegades relacionada, com dèiem, amb la frivolitat o la superficialitat, però al final que t'agradi la imatge, que t'agradi l'estètica, alguna vegada t'ha fet sentir poc feminista o menys feminista o mala feminista entorn al moment actual? No, perquè diferencio molt les dues coses i ara tinc molt clar, potser és ara que tinc molt clar i aquestes alçades, que una cosa és la meva feina o que a mi m'agradi, és que a mi m'agrada molt l'estètica i la bellesa, m'agrada la bellesa, també la natura, o sigui, m'agrada, em fa molt feliç les coses que estèticament són maques, però això no té res a veure, això seria la part més professional. Després, això no m'afecta, diguéssim, ser en el món en el que estem, ser la importància que té una cosa i l'altra, i sé que la dona empoderada, la dona que necessita unes eines per viure i per tirar endavant, no és amb l'estètica la que les trobarà, no? Però això, per mi són coses diferents, ja sé que semblen molt contradictòries, però curiosament visc des d'aquesta dicotomia, jo. O sigui, bueno, per les feines que faig... La contradicció també en relaxa, vull dir que podem tenir contradiccions feministes. És que soc molt contradictòria en aquest sentit, sí. I em sento molt afí amb les noves generacions, m'agrada molt que siguin així, em fa molt feliç tenir unes filles que pensin d'aquesta manera i que els importi un pepino la meva feina, que hem començat amb les caixes de l'Altell, no? De fet, penso, doncs, quin descans per elles i per mi, no?, també. I això crec que és un detall que simbolitza... Això, per contestar-te el que m'has comentat, sí. Ara sí, entrem a la Green Room. Quina variació en aquesta green room, sí. D'acord? És una green room mare i filla. Sí. Això vol dir que farem la mateixa pregunta a les dues i haureu de contestar o mama... No, haureu de respondre. Que... Judit Paula. O Paula. Jo m'agradava més mama. Ja, però serà un lío, perquè saps com... Judit o Paula, val? Llavors... Seran preguntes... Alhora, hem de contestar sí, a la vegada. Direm, teniu màxim 3 segons. Exacte, direm. Qui és més tal? 1, 2, 3. I heu de respondre si Paula o Judit. Són preguntes fàcils, val? És fuego i serà divertidot. Vinga, va. Començo jo, vale? Vinga. Quina de les dues és més presumida? 1, 2, 3. Judit. Quina de les dues és més detallista amb l'altra? 1, 2, 3. Paula. Qui té més paciència amb l'altra? 1, 2, 3. Paula. Judit. Ah! Anem a marcar les que diuen diferent. Vale. Quina de les dues s'enfada més al parlar de política? 1, 2, 3. Paula. Paula, perdó, és veritat, Paula. Sí. Quina de les dues és l'estrella dels dinars familiars? 1, 2, 3. Judit. Paula. Una altra vermella. M'encanta que aquesta sigui vermella. Seguim. Quina de les dues està més còmoda parlant de sexe? 1, 2, 3. Paula. Quina de les dues jutja més a l'altra? 1, 2, 3. Paula. Semblen chat GPG. GPG, molt bé. Vinga, va. Hosti, m'he de concentrar molt. A veure. Quina de les dues contesta menys als whatsapps? 1, 2, 3. Judit, potser. Qui fa repetir més vegades la foto si ella no ha sortit bé? 1, 2, 3. Judit. Quina de les dues és més Diògenes? Acumula més coses, és més nostàlgica. 1, 2, 3. Paula. Judit.
Jo no soc... Sí, tu, és que no ho som gens... Jo és que zero, jo tampoc, però una mica més... Bueno, però tipus la tauleta de nit... Tenim altres coses, familiars allà a casa que més. Sí, sí. Però no estan a la pena. Estan aquí davant, eh? Aquí ja podem assenyalar. Tota la família aquí davant. Però, oi... Diuen Judit, diuen sí, Judit. Sí, sí, 100%. Judit absolutament, eh? Diuen Judit. Sí. Jo, perdona, mira què ho diu, eh? Bueno, les caixes, les caixes de... Les caixes, de les ja coses. Estan. Les caixes dels records. Qui perd més les claus? Un, dos, tres. Paula. I l'última. A qui li agrada més agradar que l'altre? Un, dos, tres. Judit. Hòstia, un aplaudiment, per favor. Estan bastant en sintonia, eh? Prou bé, eh? Prou bé, eh? Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé. Per tancar, tenim dues, hi ha dos temes que heu de resoldre. És qui té més paciència que l'altre, quina de les dues és més estrella, sí. Quines familiars. Ara ve Nadal, així que allà podrem tindreu acabar de desempatar una mica. Moltíssimes gràcies per la vostra sinceritat, honestat, sí, per aquesta conversa a cor obert, mare, filla. Ha estat molt interessant, de veritat. Merci per ser tan generoses. Moltes gràcies per pensar en nosaltres. I gràcies també a tothom que heu vingut, a l'equip de Ràdio Primavera Sound, a la Fàbrica Estella d'Am, al Departament d'Igualtat de la Gene, i a vosaltres també, la que esteu aquí, perquè fa una calor. Bueno, i perquè són les 4 de la tarda i podríeu estar mirant qualsevol pel·li al sofà. Pensar, no vindrà ningú, jo heu vingut, estem molt agraïdes per passar calor amb nosaltres. Gràcies i fins la propera. Gaudir dels podcasts que queden.